Casserol, el rei de la festa del coi, de la mentira y el please play, rei del café licor original. Millor no hi ha res, please play. Millor no hi ha res, Serol. Millor no hi ha res, el rei. Millor no hi ha res. La compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosas que... Ay, espera, papá, que aquí está comida yo. Pot parecer poc a casa, pero los 30 millones de euros que hemos destinado a obra social en los últimos años están creando mayores oportunidades para que los nuestros jóvenes troben el seu primer trabajo y puguen comenzar amb la seva propia vida. Sembla poc, pero tiene un valor incalculable. Descobrís el valor incalculable de ser cliente de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúes siguiendo mon pare. Pues la veritat és que és un sentiment fort. Jo, enguany, com sabeu, és l'any del nostre capità i fer arrencar la festa l'any del capità pues és una cosa molt xula. S'ha demorat perquè ahir va ser conforme va ser, però bueno, al final tot llega. Sempre, sempre. Sempre s'ajuntem per... No sols per això, sinó per tots els actes de festa. En la començar les festes, la emoció de la música, i no volem perdre això. Mentre es puguem, així estarem. I l'àvia mos dice. Hasta que érem xicots. Érem molt joves. Molts, molt, molt. Pues 40. Lo menos, eh?
no digues la edad, si no... No, que murmuran y dirán, pero estén bien. Això és el començament de la festa, el principi de tot, en fi, és el mes ja d'abril, que és el mes més important de festes. Però jo el dia dels músics, per mi és el principal. Quan sent que l'himne és el començament de festes, és per mi el principal. Me'n recorda des que no estan així i és molt emocionant, molt, molt. Normalment em vies fora, entonces en guany que estic així en el coll sí que he vingut a veure les festes, perquè sempre m'agrada. Però no he arribat a ser festes mai, de ple dret. Sempre, com a molt, ha sigut protector. Sí que he arribat a ser festes de ligeres, però estem parlant que tenia 5 o 6 anys. O sigui, després ja als 8 o 10 em vaig forrar per necessitat i ja no he tornat a apuntar a ninguna fila. Però bé, tot de la festa m'agrada prou. A veure, el que m'agrada és la música. Realment, el que porta la festa en els morts cristians és la música i és el que m'agrada. Sobretot el que m'agrada és la percussió. Sempre he volgut ser músic, no ho he aconseguit, però m'agrada moltíssim la percussió. En quant al tratge, doncs bé, hi ha tratges que m'agraden més i menys. Sí que és veritat que la festa m'agrada més la dels cristians. Acabes i fora. La dels morts no. La dels morts, com el toque l'alferes, acabes molt tard. Bueno, pues después de ir también un buen sentimiento, porque pues bueno, la pluja ahí nos va a dejar hacer el acte y al final pues, un día de comenzamiento de festes, es de cartel también, 1 de abril, son muchas cosas. Sí, sí, de fe ya comenzamos todo el mes, comencen les entraetes, comencen a tenir reunió, ensaio, vull dir, és la preparació de les festes i l'inici, no? I el poder representar també la gira en aquest dia, doncs, molt emocionant. Sí, pràcticament des que vaig néixer, no me'n recordo, vamos. I al final, doncs, bueno, han fet dianes, han fet espatlles, han fet tot. I era un acte que encara, doncs, no havia fet, no? I va sorgir l'oportunitat i així estem disfrutant del dia i gaudint en tots els gloriosos i els ardent. Vamos, increíble.